I per l'altre cantó, una mica més avall, en el propi Morrot, ens han parlat d'una possible ubicació, ens ha arribat una possible ubicació pel que fa al dipòsit municipal, en uns terrenys allà, que són uns terrenys amb un valor agrícola interessant i que des del nostre punt de vista, i fins i tot tècnicament, poder no seria el millor lloc perquè hi hagués aquest servei, tot i que és un servei que necessita segurament de millores i de canvis profunds, ens sembla que no seria el lloc més adequat. A veure si podríem parlar-ne d'això i si n'és ara el moment, doncs, perquè ens hi espaiaríem en el temps, doncs buscar un altre espai a nivell de coordinació de grups o el que considerin el grup. El dipòsit de vehicles, de fet, és una de les IFS, de les inversions financerament sostenibles que vam iniciar abans d'acabar l'any passat, i és degut a que l'hem perdut el que teníem. És a dir, nosaltres teníem el dipòsit de vehicles en la zona del Pou del Glaç, no sé si recorden on eren, allà, doncs bé, n'hem hagut de marxar, estàvem, això m'ho dirà més bé si em corregeixi, senyora Torres, si m'equivoco, però crec que era un local llogat que el havíem de deixar abans d'una data determinada i per això havíem de buscar una nova ubicació. I el que ens demana la policia municipal és que allà on dipositem un vehicle que hem retirat de la via pública i que ve a la pobra, bueno, pobra no, perquè com és una infracció, si l'hi hem retirat és per algun motiu, però quan venen a pagar la multa no pot ser un lloc molt allunyat. És a dir, a vegades que els efectius que tenim a la policia no ens permeten doncs, acompanyar-lo amb el vehicle doncs, fins al dipòsit i per tant hem de buscar un lloc amb força proximitat. Aquí teníem uns terrenys municipals, de fet es va fer el projecte ja i està iniciada la contractació i tota aquesta obra ja des de finals de l'any passat, jo diria el novembre-desembre es va fer el d'allò, però bé, en tot cas, no sé si algú vol aclarir alguna cosa més sobre aquest tema. No sé, senyor Güell, vostè que es va encarregar del projecte o així. No, senyor Cal, ho explica molt bé. I era un local de lloguer, no, el del Pou del Glaç que teníem, senyora Torres, que l'havíem de deixar? No era un local que ens estava cedit, però gratuïtament. El que passa que el propietari, quan ell el necessités, i ara és el que vol fer, que sembla que vol construir-hi, ens donava un temps per poder-ne marxar, però no era gratuït. Vale, doncs no sabia. Si permet, senyor alcalde, no em toca, si em permet. No era un local, en solar. Bueno. Perdoneu, Sí, senyor Guix, gràcies per l'aclariment.